Hola, Slim. T'he escrit un parell de cops, però no m'has trucat ni res. Ja miro de tenir sempre cobertura i bateria al mòbil, que per cert és una ruïna. Et vaig escriure fa un parell de mesos, però potser no has rebut les cartes, o potser les han perdut a correus, o potser no vaig posar-hi prou segells perquè em fot fàstic el gust de la cola, o potser et costa entendre la meva lletra. No ho sé, tinc ganes que arribi l'estiu per poder decolorar-me el cabell com tu i treure a passejar aquella foto teva mida natural de cartró que vaig robar d'una emissora de ràdio. Em fa molta companyia i li dic a tothom que ets el meu amic de tota la vida i les nenes em pregunten sobre tu i com ho sé tot els hi cau la bava. Al final no em menjo un torrat, però tot arribarà, ja ho veuràs, com les cartes que t'envio. No ho sé, és igual, tio, a quin va un altre? Com va, nen? Com està la teva inspiració? Jo t'admiro molt, saps? Per aquí, tot com sempre. Ara fa uns mesos hi ha un grup d'aquí al costat que té molt d'èxit cantant no sé què del tall de la faldilla o no sé què carai, però no hi ha ningú que t'arribi a la sola de les sabates, perquè tu ets el més gran, després del teu meu peny, és clar, i tinc l'habitació plena de pòsters i fotos teves. He llançat tot el que tenia de Cruz i Raya i ara només escolto els teus CDs. Aquí, el teu millor fan. Sóc l'Stan. Hola, Slim. Com que no m'has respost ni res, suposo que és perquè no has trobat el moment i perquè vas molt liat amb els teus concerts i tota la caraja. Per Reis vaig demanar el teu nou CD i quan em vaig llevar em vaig trobar una caca de figa dins un urinal i un CD d'estopa al costat que vaig escoltar un parell de cops i li vaig donar al meu germà. I no feia més res que escoltar no sé què del mig dels xixos, però jo t'escolto a tu i només segueixo el teu camí, Slim. El que passa, tio, és que és un trunyo que no responguis als teus fans ni els saludis. Et vaig veure a la sortida d'un concert i no em vas ni mirar ni saludar. I no feies més que dir fuck the Grammys o no sé què. En canvi, el meu germà ja té el nou disc firmat. No m'ho recordis, no m'ho mereixo. La caca de figa era molt bona, però tu no em respons les cartes. A veure si aquesta t'arriba. Em sembla que ja no em tenyiré d'arròs. Signat, el teu fan, Stan. Senyor, estic massa ocupat o tarat per respondre als fans. Aquesta és l'última carta que t'escric. Ja estic fins als nassos que passis de mi, saps? És una de les coses d'aquest món que més admirava, a part del meu únic boli, que és de Tippex, i és el que faig servir per escriure les cartes que t'enviava. Sí, he dit t'enviava, perquè a partir d'ara sóc un fan d'Estopa, que som de Cornellà, i em signen els CDs i les samarretes, i per lligar cantaré Tu Calorro, i per plorar la dels xixos, i em baixaré la maqueta d'internet. Això sí és música, i no les parides de les teves cançons. La mama diu que no em posi aquell adhesiu al vidre del darrere del cotxe, però jo crec que si s'és qui ja que ho he de ser del tot, i per això m'he comprat aquests pantalons de xandall d'anar a pescar. Ara em sento ple de vida, me'n vaig a fer una volta. Adeu, Slim, et quedes sense fan. Signat, Stan. La, la, la.